sembla que té algo que contar-nos. La policia està a punt d'entrar, Rafa. A veure, el que han vist és que la policia que ha estat vigilant des de nit la porta principal de Ràdio Televisió Valenciana, del Centre de Producció de Programes de Burjassot, discretament ha abandonat esta porta principal. Només dos agents se queden ací, els altres han anat a poc anant cap a la part de darrere, a la que, desgraciadament, i degut a les condicions en les que ens ha tocat treballar esta nit, no podem accedir en esta càmera. El que ens diuen alguns companys és que n'hi ha almenys 30 agents en l'edifici que discretament estan ocupant-lo per a procedir a aquest desallotjament. La veritat, nosaltres no els hem vist, però sí que està clar que la policia ha abandonat ací. Tots els agents que n'hi haven en la part principal se n'han anat per la porta de darrere del Centre de Producció de Programes de Burjassot, per la porta de darrere, com sembla que es fan aquestes coses. Gràcies, Rafa, per aquesta ultimíssima hora. 30 agents de policia que estan entrant ara mateix així a les instal·lacions de Burjassot. Nosaltres només fem notícies, només fem que contar el que està passant. Mònica, volies afegir alguna cosa? Sí, bueno, un poc també despedir-me, no? També dels telespectadors i telespectadores de Canal 9, no? Perquè la veritat és que és la primera volta que vinc que no és obligat per les eleccions, no? I que mala sort que tinc. Que mala sort que té que ser l'últim dia, no? A esta casa, que és la casa nostra, com dia Txelo, no? Però, en tot cas, una pregunta vull deixar en l'aire. Quin és este govern que s'amaga del seu poble? Eixa és la pregunta. Quin és un govern que s'amaga del seu poble? I, per tant, amb tota l'estima, despedir-me dels telespectadors de Canal 9, felicitar els treballadors i treballadores per la lliçó de dignitat que li han donat al nostre poble. Jo crec que, efectivament, és l'espurna que encén la recuperació de la dignitat del nostre poble i dir que això no és un adeu, és un fins pronte, perquè RTVB tornarà. ¿Qué has sentido a Mónica, Marga? Bien, pues un gobierno que huye como las ratas por las alcantarillas, no merece seguir al frente de la Generalitat Valenciana, porque el gobierno es de todos nosotros y de todas nosotras, porque esta gente no nos representa ya, porque ha perdido toda su legitimidad. No lo olvidemos nunca. Si estamos aquí es porque todos estos compañeros y compañeras han permitido que estemos. Ahora los valencianos y las valencianas tendrán que permitir que se dé paso a una nueva vida, a un nuevo futuro y a un nuevo horizonte, y a un nuevo horizonte para todos nosotros. Por lo tanto, estamos aquí, pero estamos con vosotros. Estamos aquí y estáis con nosotros. Y estamos juntos para abrir un nuevo horizonte, una nueva vida para todos los valencianos y todas las valencianas. Y muchísimas gracias a todos vosotros, porque habéis abierto los ojos a mucha gente. Aplaudiments espontanis. Tenim imatges ara mateixa del corredor, d'un dels corredors de Ràdio Televisió Valenciana, que dona el control des d'on estem fent este programa especial. Ahí veiem tots els companys i companyes d'esta casa esperant des de fa hores un tall, un negre que no desitgem, que no volem, al qual ens resistim i que sembla, malauradament sembla inevitable. Ahí veuen la complicadíssima sala de màquines servei d'esta casa. En aquestes màquines està tot, la informació, el contingut, la possibilitat que vostès vegin televisió des de la seva casa, televisió en valencià. I ahí estan els nostres companys treballant en un dia tan complicat com avui. No hem dormit, però ho fem a gust, ho fem perquè ens agrada i ho fem perquè amem profundament
esta casa, ahí ho veien en el Chupetí, Radio Televisió Valenciana, la volem nostra, sense corrupció, en valencià, i s'ha segut un poc pues, l'eslògan d'estos mesos de lluita. Josep, volies afegir alguna cosa? Jo també voldria acomiadar-me de tota aquesta gent en la que duguem, duc, no sé, 12 hores, duc 12 hores, quasi, si me queda un rato més, quasi ja empate. 12 hores, voldria acomiadar-me dient-los que avui he entrat per primera vegada a aquesta casa, a aquest plató per a poder, per a que vostès em puguen escoltar, i ho he fet per una finestra. No he sigut l'únic dels seus representants democràtics que ha tingut que entrar a aquesta casa per una finestra. Els assegure que més aviat que tard tornarà a hi haure una televisió. És el nostre compromís, crec que és el compromís de tots els que estem ací, en els que els seus representants o aquells que els periodistes d'aquesta casa decidisquen entrevistar i donar-li veu, entraran per la porta amb normalitat i amb llibertat. Només això. Informant que ja venen en estos moments, ahí podem veure aquestes imatges en directe que tenim des del corredor. Veiem com en estos moments estan accedint. Sembla que també volien fer una última valoració. Ignacio, comenten. D'acomiadar-se, jo també vull acomiadar-me dels companys i les companyes de Radio Televisió Valenciana amb els que he passat les últimes 12 hores, però també les últimes 3 setmanes i mitja. I ho sabeu. Però no sols jo, no sols nosaltres, sinó moltíssima gent. El poble valencià ha passat amb vosaltres 3 setmanes i mitja. Uns eren més escèptics i altres menys. Segurament molts no s'ho creien. Però per ara no sé el tancament de la televisió valenciana, el poble valencià va demostrar que la vol. Per favor, anem a escoltar què està passant en el cordó. Este govern és una merda! ¡Coña! Llaves! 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 Llaves!
Entonces tenemos que abandonar. Sí, sí. ¿Ustedes van a ir a negro? ¿Van a fundir a negro esto? No sabemos todavía. No sabes. Se queda funcionando vamos solo. Y nos vamos al estudio y nos despedimos. Vale, ¿es así? Muy bien. Entonces vamos hacia el estudio. Muy bien. Muchas gracias, muy amable. ¿Qué opina usted de esto? Buenas tardes. No, yo no ¿qué opina usted? Por usted favor. Tiene una opinión personal. No. Los medios de comunicación que están no puedo hacer, por favor. No, tiene que desalojar. Tiene que trabajar. Vale, sí, pero bueno, lo estoy preguntando con toda educación. Vale, por favor, vale. Muy bien. Y nosotros estamos cumpliendo poco a poco y déjenos despedirnos de nuestro hogar durante 23 años. No se me deja la piel trabajando. Los ladrones nos echan. Gracias a los ladrones nos echan. ¿Vamos al tapado? No. Sabiendo que se vea la sala vacía. Estoy saliendo y vamos a ver la sala vacía. Ganamos. ¿Puedes comentarme qué está pasando ahí? Jorge, ¿qué está pasando?